Hola, molt bon dia a tots i a totes. Este vídeo el faré en valencià perquè principalment vull que el vegin els pares i així puguen ajudar als seus fills i a les seves filles. Vull presentar-vos una cosa que es diu Mobile Learning, que és aprenentatge amb el mòbil. D'esta manera farem servir una aplicació que es diu Chatterpix Kids. Ara vos l'ensenyo de seguida, que està disponible per a dispositius Android i iOS, o sigui, iPhones i iPads. Està xulíssima i la podem fer servir per aprendre anglès. I vos proposo el següent. Pegueu una miradeta. Mireu. Així, en esta pàgina, tenim l'aplicació, per si voleu veure el nom. Vos posa Chatterpix Kids. Esta és la de l'App Store, la de iPhones i iPads. És exactament este nom. I si voleu no en l'App Store, sinó en el Play Store, que es diu, en el Google Play Store, teniu així el nom, Chatterpix Kids by DuckDuckMoose. És exactament el mateix, totalment gratuïta. I així teniu unes mostres del que és capaç de fer. Atenció! Qualsevol fotografia, podem dibuixar amb el dit la boca i la farà parlar. Sí, la fareu parlar vosaltres. Mireu, per exemple, si faig un dibuix d'un tigre, li assenyaré la boca i quan jo li dono a gravar per a parlar, després us ensenyaré una prova amb el meu telèfon mòbil, no patiu, manejar la boca i en la veu li doneu vida. I és això el que intentarem fer en anglès. Mireu, per exemple, més fotografies. Veieu un pastís? Voleu preparar un pastís? Voleu decorar després amb diferents efectes de llum, amb diferents enganxines, pegatines i amb diferents marcs? Inclús afegir text i després me'l podeu enviar a mi per ensenyar-me el gran treball que heu fet per correu electrònic a talavera-dav@gmail.es. Mireu, més fotos. Demostra. Esta ja està. Mireu, una pilota de bàsquet. Que bé. I per exemple també teniu unes quantes fotos així, però estic comprovant que són exactament les mateixes. Hi ha alguna més? Sí? Mireu aquesta que divertida. Podeu agafar qualsevol foto d'internet ja feta, qualsevol, o fer un dibuix vosaltres, que és la meva proposta. Encara que si us ve de gust fer l'altra proposta també no passa res. I després podeu veure el vostre resultat i donar-li a guardar. Ja està. La meva proposta és que agafem, per exemple, he posat així el bloc de notes, que agafem, per exemple, un paper en blanc, al igual que este, i, per exemple, imagineu-se que això que estic fent jo és per a primer i per a cinquè, que són els meus cursos, però també ho pot fer qualsevol curs, si l'apeteix, si l'avellix, i també, si altres assignatures ho volen fer servir per als seus alumnes, sou totalment lliures. Mireu, per exemple, agafa el color roig i ara estic, imagineu-vos, en primer en el tema 4, que és el del menjar. Doncs jo puc agafar fer-me una cara meua i dibuixar-me, és diferent més o menys en el ratolí, m'eixirà un xurro, però bé, i dibuixar-me, I've got two eyes, I've got a nose, I've got a mouth, a big mouth, sí, en els ullets, ben dibuixat, ben fetet, i després, al costat, puc posar, per exemple, m'agrada i dibuixar, no sé, què dibuixem? Unes creïlles, per exemple. Una creïlla i dues creïlles. Això puc fer un paper en blanc. Després puc ficar m'encanta i puc ficar, per exemple, el pis. En castellano, guisantes. Pis. En el color correcte, jo estic fent així ràpidament. Després, moc la càmera un poc. I puc ficar així, no m'agrada, i puc ficar, per exemple, un gotet de llet. Imagineu-vos que no us agrada la llet, que seria estrany, perquè aquí no li agrada la llet, però pot ser. I finalment puc ficar eh, el meu aliment preferit, i per a preferit vaig a ficar una F, de favorite, perquè ens en recordem. Favorite. O també puc ficar fav. Favorite. Recordeu que ara us ensenyaré com funciona l'aplicació in situ. I puc ficar, per exemple, que el xocolater. Chocolate, una barreta de chocolate. Ja està. Això és xocolate mal fet. Ara, puc fer el següent. Atenció. Puc fer dibuixar en l'aplicació. Faig així en el dit.
perquè moga la boca i jo mateix i puc donar-li a gravar. I diria el següent, atenció, mireu. Diria, I like potatoes. I love peas. I don't like milk. And my favorite food is chocolate. I ara puc dir-ho més ràpid si vull i dir I like potatoes, I love peas, I don't like milk, my favorite food is chocolate. I ara tu vas a dir-ho amb mi, a la de 3. 1, 2 i 3. I like potatoes, I love peas, I don't like milk, my favorite food is chocolate. Una altra vegada al mateix ritme. I continue. 1, 2 i 3. I like potatoes. I love peas. I don't like milk. My favorite food is chocolate. I si vols practicar un poc més, pots repetir el vídeo, aquest trosset, i practiques. I ara sí que sí, passe a ensenyar-vos una mostra amb el meu telèfon mòbil que tinc ací, directament, i ho veieu. I ja acabem amb el vídeo. I si voleu, recordeu que podeu fer-me arribar els vostres vídeos xulíssims que estic segur que aneu a fer, amb el vocabulari de cinquè, de qualsevol unitat, de primer, del que siga, podeu fer-me'ls arribar. Mireu, és talavera-dav@gva.es. Si m'envieu un correu electrònic, que això és molt fàcil de fer, quan tingueu el vídeo gravat a aquesta direcció, jo el rebré i vos contestaré segur. I segur que m'encantarà. Vale, va, passe a explicar-vos en el mòbil. Dentro mòbil. Duck, moose. Welcome to Chatterpix. I així comencem en l'aplicació. Mireu, puc take a photo, prendre una foto, take photo, fer una foto al dibuix que ja he fet, per exemple, però si vull agafar, per exemple, una foto de la galeria que m'agrada més, no passa res, aprete Gallery, i així tinc una foto meva i tal, i vull que afegir. I si vull que afegir, aprete la camereta. I ara estic en lo del muntatge del vídeo que estic fent ara mateix, però vinc així i li dic a baixa a l'esquerra el quadradet que hi ha i apareixen les meves fotos. I m'he plenat les fotos de tomàquets, que en anglès es diuen tomatoes, que també es pot dir tomatoes i també es pot dir tomatoes. Jo dic tomatoes en britànic. I mireu, vaig a triar una tomato. I una vegada la tinc, mireu que fàcil és. Agafa el dit i li fica la boca. Ah, no, encara no. Next. Mireu, vaig a ficar-me el mòbil en modo avió. Paren d'arribar-me coses. Ara, i fique la boca així. Molt bé, m'agrada així. Oh, no m'agrada així, vaig tornar a fer. Així, més grandeta, perfecte. Ara li dic gravar, atenció. Hello, how are you? What's your name? Do you know my name? My name is a tomato. Yes, I'm a tomato. I'm red and I've got a small part which is green. I am delicious and a lot of people like me. I am the favorite food of so many people because yes, I am delicious. Okay, goodbye. I ara puc escoltar-me. Fico play. Hello, how are you? What's your name? Do you know my name? Vaig a pausar-ho. Veieu com funciona? I si m'agrada, li dono next. I ara mireu, puc ficar això. De tot. Vaig a ficar, per exemple, esta. D'acord? I ara mira, en el sombreret en el barret, perdó, tinc, per exemple, vull ficar l'ulleres, li fiquen el dit més grandetes, així molt boniques, vull ficar també un barret, més xicotet, més o menys així, vull ficar també, què puc ficar? Puc ficar, no sé, ja està. I ara, mira, un marc ben bonic. Sí, m'agrada aquest. I després també, finalment, puc ficar una lletra. I mira, si tinc lletres per a triar, que xulo. Dic, esta, va. I dic, I am a tomato, a red tomato. I li fiqué de coloret groguet
I res, ja està. Me la fico així, per exemple, així de titulet, i ja ho tinc. Next. Puc veure el resultat i tinc el meu vídeo gravat. I finalment li dono a gravar així. Export into camera roll. I ja estarà gravat el meu vídeo i li puc donar opcions, enviar per email, talavera-dav@gva.es, i rebré el teu vídeo. I el veuré i et contestaré. I estaré molt content que hagis intentat fer-ho. I saps què? No ha d'estar perfecte, ni molt menys, perquè ningú és perfecte. Jo tampoc soc perfecte i de vegades també m'equivoque parlant valencià, parlant castellà, és normal. Per tant, si t'esforces i fas tot el que pots, estaré super happy. Ok? Ja està, ja tinc el vídeo. Va, doncs deixen el vídeo. A veure si puc agafar el vídeo o el puc veure. Sí, mira, el veiem així i ja està. Hello, how are you? What's your name? Do you know my name? My name is a tomato. Yes, I'm a tomato. I'm red, and I've got a small heart which is green. I am delicious, and a lot of people like me. I am the favorite food of so many people because yes, I am delicious. Okay, goodbye. Ja està. Heu vist que fàcil? Vinga, us anima a fer-ho. I així passem una bona estona. Si voleu fer-ho més endavant, en les Pasques, no hi ha problema, no hi ha límit de temps, com vosaltres desitgeu, com vosaltres vulgueu. Una abraçada molt forta de part del David. Adeu, adeu.